Soc la Carina, tinc 19 anys i parlo en nom de la justícia climàtica. El 70% dels gasos d'efecte hivernacle estan provocats per les grans ciutats, d'entre elles, Barcelona. L'últim informe de la ONU és devastador. Si continuem pujant la temperatura del planeta, en 11 anys les conseqüències seran irreversibles. Tindrem més fam i més catàstrofes naturals. Volem que s'aturi l'ampliació del port i de l'aeroport de Barcelona. També volem que s'aturi l'ampliació de la ronda litoral i de la C58. Volem mesures reals i efectives. Ja n'hi ha prou de lo políticament correcte i de lo políticament possible. S'ha de passar a l'acció. Ens hi va el planeta, ens hi va la vida i ens hi va el futur.